Amics, la següent protagonista és la reina de la flexibilitat i de la elasticitat. És una gran campiona, és valenciana, i li diuen Andrea. Benvinguda! Bonica! Que guapa que estàs. Com estàs, Andrea? Bé, Quants anys tens? 9. 9 anyets. Tenies moltes ganes de vindre? Sí. Sí. T'ha agradat la tele? I això? Sí. Sí? Bueno, tu fas gimnàstica esportiva. Sí. A veure, explica'ns una miqueta com és aquesta especialitat, el que tu fas. La gimnàstica deportiva son 4 aparatos que son sal paraleles, barra y suelo. Y ahí yo tengo que hacer gimnástica en esos aparatos. Ah, aquí hi ha diferents especialitats, no? Sí. Una és en el suelo, no? En el piso. Sí. I fas barres, també. Sí. Caram, així no sé t'han fet aquests braços tan forts, està que sí? Molt bé. I des de quan que practiques este esport, Andrea? Desde que tengo 5 años. Des de que tens 5 anyets. Caram. I com començares? Per què se te va acudir començar? Perquè la meva germana, quan ella era xicoteta, ella també feia gimnàstica i jo també volia. Molt bé. A veure, senta la germana. Quants anys té la teva germana? Ara és molt major. Ah, és molt major. I tu dius, ai, jo, mamà, voldria ser com... com la tata i voldria també fer això. Fenomenal. Has estat en competicions, Andrea? Sí. He estat en molts provincials, autonòmics, amistosos i un campionat d'Espanya. Toma, i un campionat d'Espanya, ahí es nada. Sí, senyor. Oye, ¿has guanyat alguna competició o has quedat en bona posició? Provincials he quedat primera en els autonòmics. Primera en els amistosos, segona, i en el campionat d'Espanya, primera. Ah, mira, ahí estem mirant-te. Pumba! Fenomenal. Estem veient també com fas el tema de les barres, veritat? Què és el que t'agrada més de totes les disciplines? Fas esta, fas el bote este del potro, com se diu això? Sí, el salto. Ah, salto, se diu. I després en el piso, què t'agrada més? El piso. El piso t'agrada més. Ah, molt bé. I què passa, que sempre quedes la primera? Tu, Andrea, o què? A voltes quede segona. A voltes quedes segona. Però quan quedes segona, què? Me dona igual, mentre que guanye algo. Mentre guanyes algo. Quants trofeus i medalles tens, Andrea? Tinc 8 copes i 31 medalles. Vaja, tela, i 31 medalles. I això farà falta... Mira si estem veient en el pòdium, pujant... Això fa falta moltes hores d'entrenar per aconseguir això? De dilluns a dijous entrené 2 hores i mitja i el divendres 3. Caramba, no te canses? Encara entrenaries més? Un poc més. M'han dit que te sentes d'una forma un poc rara. De moment dic, no, jo Andrea la veig... No, de moment s'està sentant normal, no? Però com és això de que te sentes raro? És així. A veure? Ah! Què és el que m'has dit? Perdona, que no Que si t'escolto. saps fer-ho tu. Alguna voluntària que em pugui ajudar? Alguna voluntària me pot ajudar? Ah, tant que rigueu. Listes? Algú vol eixir de voluntari? No? És que me pense que mos podríem lesionar una miqueta. Sí, sí, perquè, caram, aquesta elasticitat realment és increïble. Estàs preparada ja? Sí. Per a demostrar-nos com ho fa la millor gimnasta de la Comunitat Valenciana, Andrea. Estàs preparada? Sí. Sí? Pues un aplaudiment per a ella. Vinga, Andrea.
De meravella, Andrea. Bueno, ens ha encantat, de veritat, la teua personalitat i la teua manera de fer aquests vots i aquests volantins que en la vida ens somiaríem ni poder fer. Gràcies per vindre. Una pata?